quan veus un paraplègic, què penses? Puta mare per ell, però ojalà jo estigués així. Clar, perquè, aviam, a la meva dona li trauria tota la feina que té, jo seria autònom o semi-autònom. El Josep va tenir l'accident amb 38 anys. Era el gener del 1993. La seva dona acabava de morir de càncer i ell va pujar a Cadaqués. A la carretera que va de Roses a Figueres va avançar 3 cotxes alhora. Un camió li venia de cara, però va aconseguir sortir de la via sense fer-se mal. Va estar ballant a l'Arcén esperant que vingués la grua, amb tanta mala sort que venia un senyor de Roses per no reduir, no treure el peu del pedal aquest centímetre i tal, i agafar la curva pel carril que correspon, em menjo una mica l'Arcén, no em col·lejo el cotxe i ja està, no passa res. Però allà estava jo. Em fot l'hòstia i s'ha acabat el tema. Jo parlava amb els metges, infermeres, saladors, que em tiressin per l'escala avall. Volia morir-me, evidentment. Perquè, clar, d'haver estat el que havia estat, policia, karateca, submarinista i tal, s'ha acabat el tema i que no pots bellugar-te, i és més que al principi dels principis jo no bellugava res, jo era un tetre com aquest que tu has dit, que només al cap. Després, mica en mica, vaig començar i tal, fins que he arribat a lo que he arribat. Les mans no són funcionals, jo agafar això d'aquesta manera no puc. Què passa? Que té aquest rebordon aquí, que aleshores al pujar, clar, que queda agafat. Clar, qualsevol dia, no, aquest tio està agafat, no agafo res, no puc agafar-ho. D'acord? Si això fos llis, no podria. Jo tardo 2 hores en evacuar i no sé mai si quan ja crec que he evacuat, que ja si està tot net. Moltes vegades la meva dona m'ha de fer un tacte, perquè com que tu no tens sensibilitat, no saps si realment ja s'ha acabat d'evacuar o no. Què pot passar? De que no hagis acabat del tot. Et dutxa, et posa al llit, t'ha de vestir, perquè amb la meva lesió no em puc vestir per mi mateix, i a vegades un pic vestit t'ha quedat algun resto. T'ha posat a la cadira i aquest resto t'ha baixat, t'has tornat a embrutar, torna a començar de nou. Para mí José es como un bebé en grande que lo tienes que levantar, lo tienes que duchar, lo tienes que vestir y lo tienes que preparar y dejar en la silla. L'Encarna va conèixer el Josep quan ja era tetraplègic. Tot i les seves limitacions, en cap moment no ha tirat la tovallola. Era policia local a Mollet, li encantava el submarinisme. Abans tenia força per agafar una llagosta. Ara, després de l'accident, ha tornat a submergir-se. Per ell, són vitals l'esperit de sacrifici i la disciplina. De que ara em caigui algú a terra, no? Doncs ara jo intentaré agafar-lo per mi mateix. Aquest esperit de sacrifici, aquesta voluntat de dir, haig de tirar endavant com sigui, evidentment hi ha uns límits. José amargado, para nada, para nada. El estar con el José es que te da vida. Sí, porque es que cada día es... O sea, el día a día es lo mismo, pero con él el día a día es diferente. Porque siempre está diciendo paridas, siempre te está haciendo reír. La discapacitat del Josep no ha aconseguit fer-lo quedar a casa. Té l'agenda molt plena. Els seus excompanys de la policia local de Mollet l'acompanyen a les xerrades sobre seguretat viària que dona als conductors que han comès infraccions i als instituts. Que teniu la vida per endavant i jo, per desgràcia, he patit, estic visquent les dues vides i de veritat us dic que em quedo amb la vostra i no amb la meva. Encara que aquí teniu un coix de puta mare i hi-hi, ha-ha, però és igual, però continuo sense poder caminar. De l'Institut cap a Ràdio Mollet és important transmetre la necessitat de conduir amb prudència. Des del programa de ràdio setmanal informen de totes les notícies que afecten les persones que han patit un accident de trànsit. Stop Accidents, la primera associació d'ajut als afectats de la violència viària, ha posat en marxa el número 902 108 983. Tot i que el gravíssim accident no ha frenat del tot la seva vida, es fa molt difícil oblidar quina és la seva realitat, una realitat crua que no vol amagar. Com que hem sortit del restaurant ara i probablement al veure s'ha començat a omplir la bossa de l'orina, la tenim que buidar perquè si se m'acaba d'omplir em saltaria el col·lector
i mullaria els pantalons i tal, i després tindria que canviar-me una altra vegada de dalt a baix. Un paraplègic et pot pujar un bordill, una vorera te la pot pujar ell sol. Un tetraplègic no. Un tetraplègic necessita que estigui enrasat a terra i al mínim de desnivell possible. Si no ens ajuden les administracions a ser més independents, si ens estan fotent traves, vull dir, ens estan relegant una mica. Jo intento donar una imatge de que amb ganes, voluntat, es poden fer moltes coses. Potser més de les que nosaltres ens pensem. Però s'ha d'intentar, sempre intentar arribar al límit teu.